Representar com una mena de repartidor de diaris. Llavors, la línia negra representaria el carrer, les interseccions estan en verd i les cases serien els quadrats verds o els quadrats vermells. Llavors, quan arriba la intersecció hauria de seguir línia negra i en arribar a la casa, si és de color vermell, pot deixar diari, per tant, s'aplaudirà, però si arriba a color verd n'hi ha un gos que no li deixa el diari, per tant, ha de retrocedir i ha de continuar. I quan arriba, se suposa que la mà de dia que ara no funcionava, però bueno, provarem. Llavors, en el cas de que no pogués deixar el diari, si ara trobo aquesta casa, ha de sortir un gos. Llavors, ara ha de girar i anar a la casa següent. Si fos de color vermell, sortiria un altre gos i si és de color vermell, pot deixar el diari i ara hauria de sortir. Ah, molt bo. Saluda.